Avui per avui tenim una bretxa salarial del 19,86%. Això, dit així, d'aquesta manera, no sé si diu gaire cosa, però sí que és cert que és una mitjana, i és la mitjana de la desigualtat econòmica que patim les dones dintre del mercat de treball. I això ja ens situa una mica més, no?, en què és la bretxa. Quan parlem d'una mitjana, vol dir que hi ha persones, en aquest cas dones, que estan cobrant molt menys que aquesta mitjana. Això és dir el mateix que al mes les dones hem de passar en 516 euros menys que els nostres companys homes, de mitjana, per al sol fet de ser dones. Parlar de corresponsabilitat és de quina manera fem corresponsable els nostres companys homes perquè puguin fer aquesta tasca tan important per a la nostra vida, que és la de l'atenció i de la cura de les nostres famílies. I quan parlo de famílies, parlo en el concepte que avui tenim de família, no? O sigui, no només les nostres parelles, no només els nostres fills i filles, són els nostres companys, són també els nostres pares, que s'estan fent grans i que necessiten cura de nosaltres, i és també aquesta corresponsabilitat en tenir un temps per a nosaltres mateixes, per poder viure i per tenir una equitat dintre de la nostra vida. A la Federació de Serveis Públics, no?, tenim bretxa salarial. Ens trobem en un sector que moltíssima gent, no?, moltíssimes persones pensen que no hi ha bretxa salarial, però tot i que sigui administració pública en molts dels llocs que tenim, tenim bretxa salarial. Dins dels nostres sectors tenim serveis socials, tenim sanitat, tenim educació, que són sectors molt feminitzats i que tenen sectors que també ocupen la via privada, no?, que no només són públics, sinó que també serveis socials, tenim residències privades, tenim sanitat, també tenim clíniques privades, i tot i així, la bretxa salarial és similar de la que tenim a l'administració. Jo estic dintre del sector de serveis socials i la bretxa salarial, en principi, és un sector que podríem dir que hi ha poca bretxa, però que no és veritat, perquè és un servei molt feminitzat, amb la qual cosa tenen contractes a jornada parcials quasi totes les dones, i els homes són missa. Vull dir, n'hi ha 4 o 5 en cada empresa, no hi ha més. La corresponsabilitat dintre del sector de serveis socials també és la dona al 100%, o el 99%. Els pocs homes que estan treballant dintre de serveis socials no acostumen a demanar reducció de jornada ni per cura d'un familiar, ni per curar ni per tindre els nens, i acostuma a ser normalment la dona que ho fa. Les hores extres acostumen a ser de cara més als homes. Per què? Pues perquè disposen de més jornada, perquè no han de cuidar ni a cap persona dependent ni als fills. Avui per avui, tot i ser una obligació legal, encara manca, no?, aquest exercici de voluntat i obligatorietat per part de les empreses. Esperem que a través del diàleg social, que és com s'ha de desenvolupar aquesta normativa, aquesta transposició d'aquesta directiva a nivell europeu, ens doti d'allò que ens manca, no?, per poder fer efectiva aquesta transparència salarial. Però els números sí que ens estan dient, tenim una forta bretxa. Mentre que amb el sou base tenim una bretxa del 15,15%, amb el que és amb els complements, la bretxa es duplica al 30,30%. Llavors, aquí és on els números ens estan parlant i ens estan dient, senyors, hem de treballar amb això, hem de treballar amb la corresponsabilitat. Vale? Hem de portar la casa entre tots dos, hem de portar la criança, l'educació i les cures de les nostres persones dependents. I ja no tan sols perquè ho hem de fer
sinó per la salut de les nostres parelles, per la salut de la nostra casa i per la salut de la nostra economia. El que hem de tenir són els elements suficients i necessaris, no?, per no tenir aquesta bretxa, no?, per fer la transformació d'un mercat de treball en el qual encara té aquesta imatge heteropatriarcal, que era l'home proveïdor del treball, en aquest cas productiu, i la dona la proveïdora del treball reproductiu. No? Aquí és aquest punt d'inflexió el que hem de canviar. Per això ens fa falta, no?, més normativa. Ens fa falta també una obligació legal i per part de la pròpia administració també que posi tots els recursos materials i humans per fer efectiu, no?, aquesta normativa. Els sectors on estan més, diguem, on afecta més és tot aquell sector que està de cara al públic, com és, doncs, comerç principalment, però també podríem trobar lleure. O sigui, el que ens dediquem als serveis, et dediques a la gent, per tant, hi ha uns horaris a complir i aquests horaris són els que marquen una mica la corresponsabilitat. No? Si no existeix corresponsabilitat, existeix una bretxa salarial. Existeix perquè encara qui fa de cuidador, qui es preocupa més de la casa, qui es preocupa més dels fills, són les dones. Per tant, agafen totes les llicències que hi ha, molt més les dones, i això afecta l'hora del treball. Si jo redueixo la jornada, jo ja creo una bretxa salarial. Corresponsabilitat vol dir que jo me'n vaig de casa amb un company, amb una parella o amb una amiga i me'n vaig a viure, a compartir pis. Jo tinc una responsabilitat en aquest pis, igual que la teva altra persona, igual que la teva altra. I ja si això ho portem a les parelles i amb fills, tenim la mateixa responsabilitat, perquè el fill-filla tant és teu com meu. I això no s'ha explicat i hem començat amb projectes de... Vinga, que ells també tinguin dret a agafar conciliació i així equiparem, no? Sí, és veritat que ha servit, però potser cal molta conscienciació abans de... És a dir, el per què hi ha aquests permisos. Hi ha aquests permisos perquè hem de compartir aquestes responsabilitats. Llavors, quan això sigui i es vagi agafant, jo crec que ja que baixarà molt més la bretxa. Moltes bretxes estan amb els plusos d'antiguitat. No? Clar, qui va entrar primer al món laboral? Els homes. Llavors, clar, aquests plusos han desaparegut, se'n diuen altres coses i hem aconseguit altres plusos. No? Quan aquest estigui fora, aquesta antiguitat ja no val, ja no hi serà. No? I si més no, ja no serà masculinitzada. Ara tenim els plusos de presencialitat o el plus de lliure disposició. Ja sabem cap on van destinats els plusos de lliure disposició, no? Perquè, clar, si continuem fent que les dones siguin les que encara abarquin totes aquestes coses familiars, no? El plus de lliure disponibilitat serà del masculinitzat un altre cop. Les coses han començat a canviar, primera, pel que et dic, perquè ens han ajudat moltes coses que s'han donat, però també perquè les empreses s'han donat compte, després de que totes les seccions sindicals apretessin a dintre, evidentment la nostra feina és molt laboriosa i és de formigues, som una mica xinxons, i les empreses s'han donat compte que han d'obrir les portes a aquesta corresponsabilitat i que han de fer mesures perquè la gent, perquè la seva empresa sigui atractiva, sí? I atractiva per tots els sexes. I, bueno, hi ha mesures, doncs, de conciliació. La bretxa salarial l'hem pogut reduir en aquests últims anys i tenim pensaments de continuar reduint-la junt amb l'empresa, perquè ells també estan molt interessats en reduir aquest tipus de bretxa. Nosaltres creiem que hi ha tres punts de vista importants, o tres branques, que és la vida personal, la vida laboral i, òbviament, el tema econòmic. En el tema personal tenim l'assegurança mèdica que ens ha implementat l'empresa, que és gratuïta per tots els treballadors de Casa Ametller, amb proves de diagnosi, i així reduïm també els temps d'espera a la Seguretat Social. A més, estem fent un estudi, vale, de mobilitat entre els nostres companys per intentar apropar al màxim la gent a casa seva, i estem buscant també algun tipus de conveni amb transports públics
per reduir la petjada de carboni tant nostra com dels nostres companys. Després ens han implementat també psicologia i fisioteràpia, vale? A dintre dels nostres centres. Llavors, els preus són molt, molt econòmics, molt per sota del mercat exterior, perquè és una forma també d'ajudar el personal a estar bé emocionalment i físicament. Temes econòmics, a més del nostre conveni, hem pactat amb l'empresa una sèrie de mesures addicionals, vale, que en còmput anual això significa un augment d'un 20% del salari anual dels treballadors. Creiem que és un percentatge important i ho hem fet des del 2020 cap aquí, fins a data d'avui. A bon preu hem millorat molt, a diferència del que hi havia fa molts anys enrere. Clar, hi ha hagut, no, cosetes que han millorat a nivell de sou i puc dir que sí, que ara podem guanyar una mica més del que guanyàvem abans. Perquè en aquest món ja sabem, no, treballem en el sector de l'alimentació i els supermercats i això, i ja sabem que és un sector on, no, on els sous són una mica més baixos, però sí, sí, ja hem fet un salt, diguem-ne, a millor. En què ens ha canviat sobre el pla d'igualtat? Que les dones ara ja tenim més, no? Més veu, podem pujar més, que no passa abans, ja podem tenir la nostra família, els nostres fills, i també poder treballar. És a dir, puc demanar, no, una conciliació, puc demanar una reducció per guarda legal, puc demanar una adaptació, i això, vulguis o no, ja és un canvi a millor. Ara, des de l'any passat, sí que s'ha implantat, gràcies a les reivindicacions de l'UGT, que feia molt que demanàvem això, de tenir, no, una mica d'espai per les nostres famílies i poder tenir la conciliació i corresponsabilitat dins de les famílies. Hem començat a fer això l'any passat, que vam començar a fer 4 caps de setmanes llargs durant l'any, que seria divendres, dissabte i el diumenge, en el cas que treballem de dilluns a dissabte. Els joves la patim exactament igual que la pateixen els adults, és a dir, nosaltres ens trobem amb les mateixes dificultats, les dones tenim la mateixa bretxa que tenen les dones més grans, i no hi ha diferències en aquest punt. Estem en una federació, com ja sabeu, molt masculinitzada, hi ha sectors que potser tenen una mica més de paritat, però al cap i a la fi ens trobem amb les mateixes dificultats que es poden trobar dones amb 20, 30 o 40 anys més que nosaltres. La bretxa existeix i existeix també en la població més jove. Segurament sí que hi ha hagut un canvi, però és molt lent. Segurament la bretxa que hi ha ara no és la bretxa que hi havia fa 50 anys. Per això també s'està treballant amb els plans d'igualtat. Un pla d'igualtat que funciona i un pla d'igualtat real ha de combatre aquesta bretxa que hi pugui haver a les empreses. Llavors, si aquests plans d'igualtat estan servint per trencar amb aquesta bretxa, suposo que els resultats els veurem també d'aquí un temps, perquè aquests plans han començat a negociar-se ara fa molt poc. El missatge és positiu, perquè sí que és cert que a través de la pujada del salari mínim interprofessional hem escurçat la bretxa, però aquest any ho veiem clarament. Aquest any, quan veiem la bretxa, les dades que són les del 2021, veiem com el salari mínim interprofessional va pujar un 1,6%. I això ha fet que en aquest país la bretxa no s'hagi escurçat, perquè la seva pujada ha sigut molt petita. Llavors, no podem viure única i exclusivament de les pujades del salari mínim interprofessional o de les reformes laborals. Els plans d'igualtat, per exemple, és una eina molt bona. Llavors, desapareixerà quan realment totes les empreses apliquin plans d'igualtat i puguem, en aquests plans d'igualtat, prendre mesures dràstiques. És a dir, aquelles que no acaben d'agradar mai i que no són populars. Si les dones van arribar a la política és perquè hi va haver una taxa, era obligat, no?, que hi tinguéssim. Llavors, mesures d'acció discriminatòries no agraden, però és que si no, no seríem enlloc encara.